Dels equips que van arribar a la fase final de la Copa de l'any passat, només els Milwaukee Bucks repeteixen. I amb els Lakers ja fora es coronarà un nou campió. Hi ha grans absències perquè ni Boston Celtics ni Cleveland Cavaliers, que aquest any de moment són el millor equip de la Lliga, ni Denver, de Nikola Jokic, podran optar a la Copa, han quedat fora. En canvi, hi ha un parell d'equips, Atlanta i Houston, que esperen utilitzar la competició per impulsar-se, tal com va passar l'any passat amb els Indiana Pacers. Orlando, Nova York i Oklahoma City, per la seva banda, han demostrat bones capacitats, mentre que Golden State, Milwaukee i Dallas confien en l'experiència per guanyar el que tenen davant. La nit de dimarts a dimecres jugaran Orlando, Milwaukee a l'est i Oklahoma City Thunder contra Dallas a l'oest. Orlando arribarà al partit amb una baixa importantíssima d'última hora. Franz Wagner ha patit una lesió muscular que el tindrà apartat un mes de la competició com a mínim. D'aquí un mes serà reavaluat. I sense Paolo Banchero, clarament els favorits són els Bucks de Giannis Antetokounmpo i Damian Lillard, que si bé van començar malament la temporada, han anat millorant les últimes setmanes amb un Anteto immens. Per la seva banda, el duel Oklahoma-Dallas, tenim uns Oklahoma City Thunder, que són la millor defensa de la NBA, només reben 103 punts per partit, mentre que Dallas s'ha classificat pels quarts gràcies al partit del passat 22 de novembre contra Denver, un partit en què no hi era Luka Doncic, que com sabeu va estar uns partits fora. I ens preguntem, sense Chet Holmgren, els Thunder poden fer front a l'altura dels pivots de Dallas? Aquesta és una de les preguntes que es fan els analistes davant d'aquesta eliminatòria. De fet, aquest va ser el problema més greu quan es van enfrontar el passat 17 de novembre. Aquell dia, sense Doncic, PJ Washington va liderar l'equip en anotació i cap jugador d'Oklahoma va aconseguir més de 5 rebots. Ara bé, el nou pivot d'Oklahoma, provinent dels New York Knicks, Isaiah Hartenstein, ha començat la temporada després d'una fractura a la mà, però ara, des de que està actiu, agafa 13 rebots per partit i haurem de veure si aquesta aportació serà suficient o no. Doncic, cal dir que ocupa el tercer lloc en puntuació a la Copa amb 31,3 punts de mitjana, una mica millor que el gran altre anotador de l'equip rival, Shai Gilgeous-Alexander, el canadenc. Dimecres d'aquesta setmana, 2 partits més, Nova York, Atlanta i Houston, Golden State Warriors. Nova York és un gran equip a casa, de moment aquest any 8 victòries, 2 derrotes, i Karl Anthony Towns, que espera demostrar anotació i lideratge en un equip sobrat d'estrelles, amb Jalen Brunson també com a gran baluart de l'equip de la Gran Poma. Atlanta, per la seva banda, ha demostrat molta fortalesa contra els grans equips. Atenció aquí! Ja van guanyar Nova York el passat 6 de novembre i tenen jugadors sorprenents com Trae Young, gran assistent, o Jalen Johnson. Veurem què succeeix. També dimecres 11, Houston voldrà seguir la seva gran temporada davant uns Warriors que van començar bé, molt bé, podríem dir, però que porten unes setmanes ja amb derrotes i a més amb contrarietats. Per exemple, no podran disposar dels seus dos grans veterans, Stephen Curry i Draymond Green, per aquesta eliminatòria. Per tant, els Warriors han de confiar ràpidament en Jonathan Kuminga, que fa pocs dies va anotar 33 punts i va ser el líder esperat de l'equip. Per mi, els favorits d'aquesta Copa podrien ser els Dallas Mavericks, però un partit realment pot passar de tot i fer pronòstics és d'allò més complicat. Les semifinals i la final seran a Las Vegas. Les semifinals dissabte, dia 14 de desembre, i la gran final el dimarts 17 de desembre. Qui s'emportarà la Copa NBA en la seva segona edició? Ho descobrirem aviat.